Recam Làser és una empresa de Caldes dedicada a la panxisteria industrial i especialitzada en el tall amb làser. És una de les 5 companyies vallesanes que participen en el projecte Accelera, impulsat per Pimec i la Diputació de Barcelona. Durant 8 mesos, 4 consultors han analitzat l'estratègia, la comercialització, la innovació i la internacionalització, amb l'objectiu de millorar. Analitzen quina metodologia està portant l'empresa en tots aquestes vessants i a partir d'aquí li plantegen elements de millora amb un mínim ja de garantia compromesa de que li ajudaran com a mínim d'aquestes 4 àrees a corregir-ne 2 per aconseguir de que l'empresa pugui créixer i a més pugui millorar la seva internacionalització. És bo perquè obliga a reflexionar l'empresari, cosa que a vegades no tenim temps de parar-nos a reflexionar. No? Llavors aquí et diuen, no, ara ve un tècnic expert en anàlisis de no sé què i tens 10 hores amb ell. T'obligues d'alguna manera a estar 10 hores pensant i parlant amb ell i analitzant coses que segurament no faries. No? Encara els queden algunes hores de treball, però la principal conclusió de l'estudi és que els recomanen internacionalitzar-se. Nosaltres i molts d'altres hem arribat a la mateixa conclusió. No sé per què, per casualitat o sí, o perquè realment aquí estem en un mercat deprimit i que ens anirà molt bé pensar en mercats que estiguin més frescos. No? L'empresa Calderina, però, en lloc d'exportar, ha crescut fora. Tenen 5 sucursals a Amèrica, a Brasil, Xile, Perú, Argentina i Mèxic. Ara comencen a tenir algun mercat a França, Itàlia i Mònaco. Però el seu nucli fort són les empreses catalanes que sí que són exportadores. El grup té 250 treballadors, 80 d'ells a la planta de Caldes.